Molt bona nit. Benvinguts una setmana més a la jornada de Canal Terrassa Vallès. Avui repassarem i parlarem de la Copa del Rei i de la Reina de hockey, però també hem de parlar de futbol. El Sant Cristòbal, a falta d'un partit, de moment ho té força bé el conjunt de Rafa Bermejo i encara ho pot tenir millor si tenim en compte quin és el seu proper rival i el resultat que necessita. També parlarem d'actualitat, de les darreres hores d'altes i baixes del Terrassa Futbol Club. Tot això en una temporada que ja comença a posar el punt i final, però que comencen d'altres notícies. Novetats, altes, baixes, nous tècnics... En definitiva, novetats que anirem parlant i coneixent d'aquí a l'estiu a Canal Terrassa a la jornada. Anem a saludar ja els nostres companys, el Joan Gutiérrez i també l'Àngel Cárdenas. Joan, Àngel, bona nit, benvinguts. Hola, bona nit. Ho deia, es va ja acabant la temporada, però encara hem de parlar de moltes coses, hem de conèixer novetats, hem també de conèixer desenllaços, perquè, entre altres coses, les competicions no totes han finalitzat, la gran majoria sí, però ara és les que no han acabat, això vol dir que encara hi ha moltes coses per decidir. El que sí que va acabar i va començar aquest cap de setmana és la Copa del Rei i de la Reina d'hoquei herba que es celebrava al Polo i on l'Atlètic va estar a punt de guanyar, va estar a punt de donar, jo diria, la sorpresa, perquè, si més no, jo era un dels favorits, però l'Atlètic és un dels grans, també ho és la Gara, va arribar a la final al conjunt de Can Sales, però no va poder davant el Polo. Un 1-2 a la final, que va deixar amb la mel a la boca el conjunt de Roger Pallarols. Sí, la veritat és que ho va tenir molt a prop l'Atlètic. Era una Copa del Rei, recordem, molt, molt preuada, ara ho parlarem. Aquí veiem el gol de Marc Voltó en el primer temps que avançava el conjunt de Can Sales, amb un Cristian Penyava molt segur sota pals, que va evitar més d'un gol del conjunt de Carlos García Cuenca. Aquí veiem una altra aturada del porter de l'Atlètic, però ja a la segona meitat va continuar posant setge a la porteria de Cristian Penyava i en els últims 10 minuts dos gols de l'Atlètic. Aquí veiem el de Xavi Lleonal, del Terrassenc, i a 3 minuts pel final, Roger Pedrós a l'escaire, aquest 1-2 que deixava sense el títol de la Copa del Rei i el que és més important, David, sense bitllet per anar a Europa. L'any que ve l'Eurohockey League la jugaran el Polo com a campió de Lliga i el Club de Campo com a subcampió de Lliga, perquè recordem que si l'Atlètic guanyava es portava aquesta segona plaça de la EQL. Aquest any només hi ha dues places pels representants de la Lliga Espanyola, no tres com altres anys. Si guanyava l'Atlètic anava a Europa, si perdia sempre té preferència al subcampió de Lliga. Aquesta vegada doncs no va poder ser, ja dic, són 10 minuts finals que li van donar el títol al Polo, que ha fet doplet aquesta temporada. De fet, va guanyar campionat de Catalunya, ha guanyat la Copa del Rei i ha guanyat la Lliga, ho ha guanyat tota la competició domèstica, en competició nacional, i l'any que ve, malauradament, no hi haurà representant terrassenc a l'Eurohockey League. Des que es va instaurar aquest nou format, em sembla que sempre hi ha hagut algun representant terrassenc a l'Eurohockey League, però malauradament l'any que ve no hi haurà cap, i a veure amb quins planters Atlètic i Agaran afronten la propera temporada, perquè es preveuen també que puguin haver-hi moltíssimes baixes també. Bueno, si fem un anàlisi, estem davant d'una etapa totalment diferent a fa uns anys. Estem davant d'equips com pot ser fins i tot l'Atlètic, la Gara i algun més, no?, que estan en constant renovació, i això està molt, molt llunyà d'allò que va ser la dècada prodigiosa, no? Aquell equip dels Xavis, dels Malgosa, de tota una sèrie de jugadors que van mantindre un estatus durant uns anys, que, bueno, desgraciadament en aquell moment hi havia un altre equip alemany com l'Uhlenhorst, que bueno, també tenia un planter que van mantindre durant bastants anys, i això ha canviat, el panorama és totalment diferent, és un equip en construcció temporada darrere temporada, no? Mentre que tenim un Club de Campo i un Polo que d'alguna manera... Club de Campo potser una mica la decepció d'aquesta Copa del Rei. Sí, potser sí, no? Perquè s'esperava, potser perquè són econòmicament els més potents, ells... Evidentment, quan els diem que són econòmicament els més potents, sí, per tant és una decepció. Estan més obligats. Home, sobretot, una competició pot passar qualsevol cosa. Però... van fer una incorporació i una despesa important amb els tres jugadors alemanys que es van incorporar al Club de Campo.
El polo ha debilitat equips com pot ser fins i tot el Terrassa, amb el Llonar, en fi, els de Vitalegre, una sèrie de jugadors que bueno, pues, estaven a l'agenda del polo, que els ha pogut capturar, i això fa que, bueno, pues, que el polo i el Club de Campo estiguin utilitzant els seus mitjans que tenen a l'abast per poder treballar d'una altra manera. A l'Atlètic, bueno, ara hem vist, per exemple, a la Gara, la baixada de Pol Amat, que es notarà, no? Serà, jo diria, que pràcticament impossible de trobar un jugador que el pugui suplir, i per altra banda, bueno, a ningú se li escapa que l'Atlètic tindrà que començar un altre any més a fer un altre equip nou. Ja s'estan anunciant baixes, no? La d'Enric, bueno, se sumen el pare Miquel, el de Sergi Enrique, Marc Torrente, tot i que Marc Torrente en comentaven avui que possiblement podria tornar al desembre, però bueno, que tot això es té que complir amb uns altres jugadors, tornar a començar a treballar, i bueno, i això és el que tenim davant ara en aquests moments, o sigui, no hi ha un altre. Uh-huh. Un que també ha de fer, si més no, un canvi de cicle, de fet ja s'estan renovant, aquests canvis de cicles no és d'un dia per l'altre, és a dir, és un continu, no pots deixar una temporada en blanc. És, sens dubte, també a la Gara, una Gara que precisament en semifinals es va enfrontar a un Atlètic, veiem imatges d'aquest partit, en un dels partits, no aquest, sinó posterior, però un dels al·licients de veure la Gara en aquesta Copa del Rei era també l'adeu, el comiat de Pol Amat, que ho anunciava aquesta darrera setmana, feia una roda de premsa i anunciava que doncs, deixava l'estic, si més no, de forma professional, no? Sí. O d'èlit, vaja. Sí, ho deixa la seva carrera professional. Aquí veiem aquest 3-0, un gol de Jamal Gosa, d'Albert Beltran, d'Oriol Pere Miquel, que aconseguia aquest 3-0 en aquestes semifinals. Per cert, la Gara ha acabat tercer a la Copa del Rei, en guanya 4-3 al Júnior ahir en el partit pel tercer i quart lloc. Aquí veiem Pol Amat, el gran protagonista, sens dubte. Dissabte tothom el buscava, els amics, els companys d'equip, la família, perquè era l'últim partit de Pol Amat en l'àmbit professional. Ell volia acomiadar-se doncs, amb un títol. De fet, ja ho va dir en roda de premsa, que ell volia ser, volia aixecar aquest títol de la Copa del Rei i, sobretot, portar a Europa la Gara. Fa molts anys que la Gara no va a Europa, volia portar la Gara a Europa, no va poder ser, i si et sembla bé, doncs escoltem el Pol Amat, que és el que ens deia l'Eduardo Duhalde a l'acabar el partit contra l'Atlètic. Jo tenia ganes d'acabar, doncs, evidentment, amb bones sensacions, intentant doncs, alçar aquest títol, classificar l'equip per Europa, però bueno, l'esport té aquestes coses, ho hem intentat, ho hem donat tot i per tant ens hem d'anar tranquils. El que passa és que està clar, no?, que no és la millor manera d'acabar, però sí que marxem amb la consciència tranquil·la. Paraules de Pol Amat, sí. Aquest comiat davant la, no diré la seva afició, però sí que el que ho va ser durant un temps també, perquè recordem que Pol Amat també va estar a les files del polo. Sí, sí, va estar durant uns anys i va aconseguir un dels trofeus més importants de la seva carrera, que va ser la Copa d'Europa. Mm-hmm. Vull dir que entre d'altres. I ser el millor jugador del món. Ser jugador, sí, sí, sí. Això, sens dubte, és un referent. Això pel que fa en categoria masculina. En categoria femenina, poca cosa a dir. Els favorits, en aquest cas sí que els favorits. Bueno, perquè els terrassencs van caure la primera de canvi primera ronda, i sí, sí. Bueno, no hem tingut la sort de, com a mínim, d'arribar a una final, com hem vist en categoria masculina. No? Campiones, la Reial Societat... No, Sant Pablo. Sí, sí. Contra pronòstic, crec que bueno, ha sigut la sorpresa, no?, de la Copa de la Reina. Es va, entre cometes, eliminar a un dels favorits, sí, sí, del Club de Campo. Va eliminar les seves rivals, sí, les seves rivals més directes, no?, les madrilenyes també, perquè és un derbi sempre... Sí. De Sant Pablo Valdeluz, que, bueno, que està treballant molt bé, està treballant molt bé. Alberto de Frutos, que és el vicepresident, sap d'acabar tot això, i ell és d'allà, del Sant Pablo Valdeluz, i en aquest sentit bueno, estan recollint ja els fruits, no? I en categoria femenina han donat la sorpresa, guanyant primer al Club de Campo i després a la final a la Real Societat, o sigui que, i per un resultat contundent, 4-2, ho guanyaven 4-1, o sigui que va ser un resultat contundent que diu que aquest serà un equip a tindre en compte de cara a les properes temporades. Mm-hmm. De fet, sempre el Sant Pablo fa anys, sempre sí. Un dels equips que estava... Sí, sempre ha sigut un equip que ha treballat molt bé el tema del hockey, no? I va tindre una davallada, no? Va tindre una època durada també, el Sant Pablo sempre era un dels equips punters,
I bueno, sembla que comença una altra vegada a revifar i s'ha demostrat amb aquesta Copa de la Reina en categoria masculina, ai, en categoria femenina. Alguna cosa més a dir pel que fa al món del hockey? Anirem informant de tot el que hi haurà. Sí, però perquè ara serà el capítol de baixes, capítol de renovacions. Els equips terrassencs ja sabem com es renovaran, perquè, o sigui, els reforços vindran de la base, malgrat que hi hagi algun... Canvis a la banqueta? Algun jugador. Alguna banqueta? Home, de moment no s'ha anunciat res, però tot és possible que hi hagi algun canvi. Tot és possible. Deixem l'hoquei, anem a parlar de futbol i parlem en aquest cas del Sant Cristòbal, un Sant Cristòbal que li queda un puntet, la salvació té un punt, i és que queda un partit davant el Montcada, a Granollers, perdó, i amb aquest punt el conjunt de Rafa Bermejo aconseguiria aquesta salvació. Després explicarem aquest punt, si pot ser fàcil o no. Després ens ho explicarà el Joan i ens ho explicarà l'Àngel. Anem a repassar, però, els resultats d'aquesta penúltima jornada. Són aquests: Sant Cristòbal 2, Farners 1, Avià 2, Granollers 1, Gramenet 0, Peralada 4, Sant Cugat 2, Montcada 2, Mollet 8, Sant Quirze 3, Guíxol 0, Horta 2, Ripollet 1, Vilassar de Dalt 2, Lloret 1, Cerdanyola 4 i la Jonquera 3, Masnou 1. La classificació, encapçalada per la Cerdanyola, la Jonquera, segon, tercer, Masnou, quart, l'Horta. Els equips doncs, ja està el peix venut. Si més no, el Cerdanyola, doncs ja ho hem comentat, que és equip de la tercera divisió. No, encara queda molt peix per vendre, sí, aquí. Sí, Jonquera, Masnou i Horta s'estan jugant a la plaça de promoció. La resta, a lluitar. A la part baixa, el que dèiem, aquesta salvació momentània del Sant Cristòbal amb 42 punts, després Granollers, Sant Cugat, Sant Quirze, Gramenet B i Ripollet. Alerta amb Sant Cristòbal, Granollers i Sant Cugat. Anem a parlar d'aquests tres equips, perquè precisament el Sant Cristòbal, la coincidència fa, i el calendari fa, que l'últim partit el jugui al camp del Granollers, un equip que està per sota a la classificació. Què vol dir això? Rectifiqueu-me, un empat salva de tots dos equips. A veure, hi ha tres equips que ja han perdut la categoria, el Sant Quirze ho feia ahir també, Sant Quirze, Gramenet i Ripollet, queda un quart equip per acomiadar-se de la categoria, i bé, el que tenim per davant és un Montcada que s'ha quedat a dos punts, en aquest cas serien tres punts de la salvació, i necessita imperiosament guanyar. Estem parlant del Sant Cugat. Sant Cugat és el quart per la cua. Vale. Té encara possibilitats de salvar-se. Què es tindria que donar? Que el Sant Cugat ha de fer els deures i guanyar. El camp del Sant Quirze, que ja ha baixat. Si guanyés, sempre passa que el Sant Cugat guanyi el camp del Sant Quirze en l'últim partit. Només li val guanyar. Però què passa? Que si en l'últim partit Granollers suma i Sant Cristòbal sumen un punt, cadascú, un empat, tots dos se salven i faci el que faci el Sant Cugat per la categoria. O sigui que estem davant d'un partit d'aquells que s'acostumen a donar, no? Perquè ningú vol córrer riscos, saben que tots dos es poden salvar, i això ve donat perquè el Sant Cugat quedaria emparellat a punts amb el Granollers, que té la pera guanyada a Granollers. Exactament. Van empatar un al camp del Granollers i el Granollers va guanyar el camp del Sant Cugat 1-4, per tant el gol a baraix és favorable al conjunt del Granollers i per tant es donaria aquesta circumstància de que si empaten tots dos, el que baixa és el Sant Cugat, faci el que faci. El cinquè per la cua no si fa promoció, dos, eh? Si per un dels dos... El cinquè dos, per la cua no fa promoció. No. El fa l'altre grup, el grup segon. Baixa el pitjor classificat, però és de l'altre grup, és del grup segon. O sigui que en aquest cas no afecta aquest grup i per tant, repeteixo, si empaten, o sigui... I ara la pregunta clau, la relació entre Sant Cristòbal i Granollers és bona? Home, a veure, el segon de bordo a la banqueta del Granollers i un home que està dins de l'estat tècnic és un ex del Sant Cristòbal i ahir mateix va estar al camp del Sant Cristòbal presenciant el partit, és Paco Recio, vull dir que en aquest sentit crec que hi ha bones relacions, això no vol dir que cap dels dos vulgui perdre la categoria, o sigui que, els deures no es poden deixar per a l'últim moment, el Sant Cugat ahir ho tenia a la mà, perquè si hagués guanyat el Sant Cugat al Montcada
Aleshores sí que posava contra les cordes el Granollers i el Sant Cristòbal, perquè un dels dos, el que perdés, o si empataven... Però és que clar, no va fer els deures en aquest sentit, perquè va empatar dos, es va quedar amb un empat. Fins i tot si el Montcada hagués guanyat, el Sant Cugat hagués baixat, o sigui, tots dos s'haguessin escapat. O sigui, només hagués tingut l'opció, en aquest cas, de competir amb el Granollers, perquè el Sant Cristòbal hagués quedat fora de qualsevol complicació. Encara té aquesta complicació, té que sumar un punt, i bueno, clar, la pregunta del milió, empataran, no empataran? Home, jo crec que evidentment seria... S'ha de saber empatar. Escolta'm, et sembla que, que formulem aquesta pregunta o no? A veure, formulem aquesta pregunta. Vols guanyar un massatge al Centre Reactiva, sí, Àngel? Això, i tant. Formulem la pregunta o no? Fem aquesta pregunta als nostres espectadors, què en pensen? Creuen que poden empatar Sant Cristòbal? Com ho podem formular? Home, perquè no seria malament, Àngel. Poden empatar, poden guanyar, poden perdre. Quin serà el resultat que tindrà lloc el diumenge a les 12 en horari unificat a Granollers? A veure, no tenim que ser hipòcrites en aquest sentit, i això s'ha donat 50.000 vegades. O sigui, una cosa és deixar-se perdre, una altra cosa és assolir el resultat que t'interessa. I aquest és un resultat que li interessen a tots dos. Per tant, estem davant d'una situació que s'ha donat 50.000 vegades. A no ser que el Sant Cugat suqui algun dels dos, no? Home, a veure, sí, però se la juga. Se la juga, sí. Bueno, però si sona la flauta, a l'últim minut et marca el segon gol i ja està. Imagina que el cazador cazado, no? O sigui, que et prima i que després et guanyi l'altre. El problema d'això, i tu ho saps bé, és que els últims 10 minuts de qualsevol empat són terrorífics, perquè qualsevol error et condemna. Yeah. I només cal, no cal anar molt lluny, home, sí, era lluny, però a Gijón, Terrassa, sí. Sporting de Gijón, bueno, perquè amb Villa i companyia... Villa va xutar i llavors li va anar al Cristian i li va dir, escolta, com tornis a xutar a porteria et fot un mastegot. Clar, I li va dir ben clar, però clar, allà el Terrassa empatant encara tenia opció en l'últim partit davant del Leganés per salvar-se, que es va salvar, i l'Sporting salvava la categoria amb l'empat, també, vull dir que amb això, vull dir, són faves comptades. Els deures no es poden deixar per a l'últim partit. I una altra cosa, torno a repetir, és perquè a la millor algú el pot pensar, però és que és un resultat que li interessa a tots dos. Una altra cosa és que un equip es deixi perdre per beneficiar un altre. Aquí no, aquí es beneficien tots dos. O sigui que... El Sant Cugat, suposo que d'això... El Sant Cugat, en aquests moments, doncs, clar... És una llàstima, perquè és un camp a prop, és un desplaçament maco, un bon equip... Però clar, és que està a les mans del que puguin fer. Clar, també tu dius si primen... Clar, també podrien primar el Granollers i el Sant Cristòbal, podrien primar el Sant Quirze, no? Que no s'hi juga res i perquè guanyi el Sant Cugat, per si de cas, no? S'equivoca un i es fot un gol en porteria pròpia, vull dir que... Però vaja. No, clar. Com diria aquell, peores cosas se han visto. I tant. Això és una cosa habitual. Quan un resultat interessa a dos equips per aconseguir el seu objectiu, o sigui... la travessa queda reduïda a un partit menys, o sigui que així de clar. Bueno, no sé si ho tenen tan clar. Anem a veure una mica, però, el partit del Sant Cristòbal i del Farners, aquesta victòria, nova victòria al conjunt de Rafa Bermejo, nova celebració. La setmana passada jo feia un toc d'atenció. Ep, no celebreu tan aviat. Bueno, aquesta... Aquí ho van celebrar perquè no sabien què anava a passar per la tarda, que jugaven Sant Cugat i Montcada. En aquesta victòria s'haguessin ja pogut salvar matemàticament. Sí, si hagués guanyat el Montcada, que encara s'hagués posat a la pomada de l'ascens, perquè la Jonquera va fer els deures, perquè depenia que guanyés la Jonquera va guanyar, però el Montcada no va guanyar i ha quedat fora de qualsevol. Perquè, clar, aquí hi ha una situació que és que podria pujar fins i tot el tercer classificat de la primera catalana. Depèn de les promocions de la tercera a segona B, que, per cert, d'1-2. Bueno, aquí hem vist el gol de Rubén Ruiz en el minut 37, un Sant Cristòbal que podria haver sentenciat el partit molt abans. Un Sant Cristòbal molt endollat, aquí veiem una acció entre Txema i Rubén Ruiz, que Txema no arriba a aquesta assistència del davanter parroquial. Una nova acció en el que va anul·lar el gol d'Òscar Almendro, em sembla, sí, Òscar Almendro. No, això ja estava anul·lat. Estava anul·lat la jugada per fora de joc. Aquesta era clara. La última sí que és esperpèntica. Sí, ara ho explicarà l'Àngel. I aquí veiem el gol de Txema. Atenció, David, amb el gol des de fora de l'àrea, perquè al principi no li dona validesa.
No. Hem volgut repetir la jugada. Aquí sí. Sembla que no és gol, però després l'àrbitre li dona validesa al gol. A la ret de dalt, no? Ara hem volgut ralentitzar la imatge. En el bot toca la ret de dalt. Ara veurem com... No toca el pal, sinó és la ret. A veure, aquí, en el partit... Aquí hem volgut ralentitzar i sembla que pel bot... Mira la pilota. I també... Bé, jo crec que quan entra és quan toca baix. Sí, jo crec que també. I aquí ja és el gol... Minut 94, però explica l'Àngel, explica perquè... A veure, el primer el va donar l'auxiliar, amb el de Chema el va donar l'auxiliar. L'àrbitre, evidentment, no podia saber si havia votat dins. I en aquesta jugada, l'àrbitre dona gol, l'auxiliar es queda aturat, assenyala alguna cosa... Perdona, aquestes són imatges perquè no s'està esperant saber de què va el tema. Això és el Sant Cugat Montcada. Això és el Sant Cugat Montcada. Hem vist el gol de Gómez pel Sant Cugat. Aquí veiem un dels millors jugadors del Montcada, Sergi Arranz, que fa l'1-2, i ara acabem d'explicar el del Sant Cristòbal. I amb el 1-2, en el 9 minuts pel final, mira quin gol de Xavi Martín de falta, que es treu per fer el 2-2 al Sant Cugat, que encara donava una mínima esperança de poder-se salvar. Perdona, Àngel. No, ja està. O sigui, el gol donava la sensació, minut 94, marquen, l'àrbitre diu que no, tots cap a vestidor, s'ha acabat el partit, pip, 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 perquè s'havia complert el temps. Moltes protestes del Farners, dient, home, si ha sigut un gol clar... Nosaltres el vam donar com a vàlid perquè no hi havia fora de joc ni molt menys, ni falta ni res. Va ser una jugada molt clara i bueno, vam acabar dient que havia acabat 2-0, però quan des de la porteria arriben fins als vestidors... Per vosaltres era ben anul·lat o no? No, per nosaltres era gol legal. Vale, sí, per tant, en principi, mal anul·lat. Mal anul·lat, evidentment. Vale. I quan sembla ser que després de les protestes arriben fins a la zona de vestidors, a l'àrbitre li diu al legat, bueno, hem donat per bo el gol. Punto. Com no ja tenia influència... Tampoc no, d'allò, un 2-0, un 2-1, és igual, no? A bé, suposo... Una seriositat espectacular. Sí. No ho sé si aquest àrbitre continuarà xiulant o no, perquè la veritat és que aquesta decisió el marca, no? Ja bastant en renou el tema arbitral, molts àrbitres volen deixar l'arbitratge, fins i tot perquè molts... Vols dir que econòmicament els hi surt... Home, un arbitratge de segona catalana, de primera catalana val 430 euros, O sigui, ojo, Estem parlant de moments difícils com estem ara, vull dir, tu suma això, qualsevol entitat, després, juvenil... Ahir ens comentaven que el Sant Cristòbal aproximadament amb arbitratges només cada setmana són 1.000 euros. 900, 800, 1.000 euros... Vull dir, és que estem parlant de quantitats importants, Paga només el de casa, això sí, els arbitratges... Sí, bueno, però són molts partits a casa... Que són 430 euros, Primera catalana, o sigui, tercera divisió, doncs imagina't... I molts àrbitres vols dir que no volen deixar també per... si els redueixen aquesta quota? Bueno, perquè ara, o sigui, també hi ha unes noves normatives, certes edats ja no es pot pujar de categoria, queden relegats i, bueno, hi ha gent que s'ho pensa, s'ho rumia i potser, doncs, a partir d'aquest moment decideixen deixar-ho, no? Ah, és com tot. Sí, però és que... Que és molt i que és poc. Per un club és molt, realment. Home, per un àrbitre que sap moltes vegades s'ha de desplaçar i el que han d'aguantar també segons quins canvis complicat... Ja, però ahir possiblement hi havia 100 persones. Anem a suposar que hi haguessin 100 persones. És inviable, això. Que passessin per taquilla, que en aquest cas... Dos euros. 100 persones. Amb dret a rifa, a més a més. Són 200 euros. Si ja tens que pagar 430 d'àrbit, cada diumenge es té que posar calés. I cada diumenge. És una situació molt complicada. Anem a escoltar el tècnic del Sant Cristòbal, Rafa Bermejo, que feia aquesta valoració després del partit, i alerta també amb l'última resposta sobre l'últim partit al camp de Granollers. Lo importante son los tres puntos, ¿no? Pero bueno, este último gol creo que ha sido anecdótico, ¿no? Ya pasaba el tiempo, aunque lo hayan metido ya en el último y rascando el añadido cuando ha acabado. En ningún momento he tenido hoy la sensación de que el equipo flaqueara, ¿no? Es más, creo que el resultado se nos ha quedado casi corto,
corto, sobre todo por las ocasiones generadas, ¿no? Pero bueno, que esto está siendo habitual esta temporada, generamos ocasiones pero no conseguimos finalizarlas, ¿no? Hoy ha sido un caso igual y al final, bueno, un resultado de 2-1, pero que nos queda con toda la tranquilidad del mundo de que no estábamos sufriendo realmente. Nosotros, está en nuestras manos. Si gana el Moncada, los felicitaremos, lo dicho, hoy somos del Moncada, no porque vayamos en contra de San Cugat, evidentemente por nuestros intereses, y va a ser un partido, evidentemente, que el Moncada tiene que apurar sus posibilidades, yo lo tengo clarísimo, si puedo quedar tercero y tener opciones como el año pasado fue el caso del Palamos y subir, pues tendrás que apurarlo, ¿no? En un campo pequeño, el Moncada es un equipo también que trabaja muy duro defensivamente y va a ser un partido bonito de ver, pero yo personalmente, ahora en cuanto salga de aquí voy a apagar el teléfono y hasta las 8 no lo voy a poner, porque es que no. Voy a disfrutar de esta victoria, vamos a ir a comer fuera, a celebrarlo con los amigos y la familia, y luego a las 8 lo que sea será. Si tenemos que celebrar más, pues lo celebraremos, se enlazará la comida con la cena. Pero si no, hacer nuestro trabajo y a ir a Granollers sabiendo que dependemos de nosotros mismos. Creo que el equipo, sobre todo, la actitud y todo esto que dices de las celebraciones en el vestuario es liberarse un poquito de que ya era hora de que pudiéramos marcar y liberar y sacar los 3 puntos, seguir con esta dinámica e ir a Granollers, pues eso, a hacer nuestro partido, a lo que más nos interese, ¿no? Hacer el nostre partit el que més ens interessi. I aniran a sopar tots plegats o dinar tots plegats. Ja està. Escolta, ells han fet els deures, vull dir, ara no podem estar aquí. El Sant Cugat ara no pot pretendre que una o l'altra se la juguin, o sigui, ells han fet els deures i ja està. El Sant Cugat és conscient d'això. Això és així, malauradament, evidentment, però... La llàstima és que sigui el Sant Cugat. No, però és que si sigués d'una altra manera, a veure, si el Sant Cugat empatés amb el Granollers i baixés el Sant Cristòfol, doncs farien el mateix. No, home, no. I pobre d'ells. En aquest cas, afortunat el Granollers i afortunat el Sant Cristòfol, que depenen de si mateixos. Ja per acabar, anem a veure... Bé, anirem mirant imatges d'alguns jugadors, però vull parlar, als últims minuts, d'altes i baixes del Terrassa, Àngels. No sé si hi ha alguna novetat. La setmana passada sí que s'anunciaven ja algunes baixes, no? Bueno, i el passat divendres a la ràdio municipal, Celestino Jaime, o sigui, el vicepresident, ja ens confirmava les baixes de, jo diria, los pesos pesados, no?, del vestidor una mica. Miguel Ángel, Vinuesa, Pugui... Els pesos pesados, els pesos caros. Joan Roig... Caros per... Tu digue-li com vulguis, no? Però, vaja... A ningú se li escapa que són els jugadors possiblement de més caché, no?, que hi havia a la plantilla. Clar, Pugui, o sigui, Vinuesa, Miguel Ángel i Joan Roig, que són, penso jo, que són els jugadors que van vindre amb més caché, no? Avui continuen les converses, s'està oferint la possibilitat de continuïtat a una sèrie de jugadors, com és el cas de Montoro, Jordi Roca, Montero, Xavi González, Grima, Mario, en fi, una sèrie de jugadors que interessen que continuïn. Però vaja, ja veurem, els que estan més complicats, sobretot és Jordi Roca i Montoro. Montoro és una prioritat pel Terrassa, però tindrà que fer un esforç econòmic, això està més clar. Uns i altres, o més Montoro que no pas el Terrassa? Vaja, veurem a veure. Volem a veure, però... No, perquè a vegades amb una negociació així... Sí, a veure, Montoro té nòvies, Jordi Roca en té més, o sigui que són jugadors que o fa el Terrassa un esforç... Per això ho dic, també haurà de fer, a vegades quan es demanen esforços s'han de fer mútuos, no? Sí, sí. És que interessa, vaja. Sí, sí, per això dic que volem a veure com acaba això. I els que tenen contracte, evidentment, els Terrassa els vol mantindre, Seguirem parlant d'això. Àngel, Joan, gràcies. Fins la propera setmana. Adéu. Nosaltres tornem el proper dilluns aquí a la jornada de Canal Terrassa Vallès. Que vagi bé, bona setmana. Adéu.